creix, creix, creix. I el terra trontollava, creix, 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 creix. I un perill s'apropava, creix, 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 creix. Avi Ioio. Avi Ioio, Avi Ioio, Avi Ioio, Avi Ioio, Avi Ioio, Ioio, Ioio. En un poblet poblàs que tothom tenia nas, hi va néixer en Langa. Aquesta cançó de bressol li havia encantat sempre. Però del drac no n'hi havia parlat ningú. Quan en Langa tenia 7 o 8 anys, li van regalar un ukulele. Sí, sabeu, una guitarreta més petita. I en Langa anava per tot el poble tocant ling-lang-long, ling-lang-long, ling-lang-long. I esclar, això un momentet no passa res, però tot el sant dia atabalava la gent. I esclar, els veïns li deien: Langa, vés a tocar el bosc. Langa, toca el 2, aquí no ens empipis més. Langa, que ens atabales, sisplau, marxa. Però la cosa va arribar a un punt tan greu que van fer un consell d'avis savis i sabeu què van decidir? Fer-lo fora del poble. Sí, així mateix li van dir: Langa, agafa el teu ukulele i vés-te'n lluny. No tornis mai més. I el van fer fora del poble. No us ho he dit, No us ho he dit. El pare d'en Langa també tenia problemes en aquell poblat. Sabeu per què? Perquè tenia una vareta màgica. Sempre la duia a la butxaca, però quan la treia feia zip-zip i les coses desapareixien com per art d'encantament. Per exemple, un exemple. Hi havia un llenyataire serrant un tronc. Zip-zap, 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 zip-zap. Passava en pare d'en Langa, agafava la vareta màgica, la treia i feia zup-zup. I la serra desapareixia com per art d'encantament. Ja us podeu imaginar que aquell pobre llenyataire començava a cridar: ja està bé, quina broma més pesada, però que no veus que aquesta arbre ara pot caure, que és un perill, però capsigranya, quin se li acut, però si... Un altre dia em va fer un altre com un cabàs, Hi havia una pagesa muntant tota la parada, amb les fruites i verdures, perquè tot li fes molt goig. Va passar en pare d'en Langa, va agafar la vareta màgica i... zip-zip! Aquella taula va desaparèixer com per art d'encantament i, esclar, tota la fruita va caure a terra, tot barrejat, fruita, verdura, plàtans, tot. I aquella pagesa vinga a cridar: ja està bé, però què s'ha cregut? Però què fas, jo que t'he fet? Però quina broma més pesada, això no fa gràcia ni fa res. Res, feia empipar tothom, en pare d'en Langa. I per això també es va reunir el Consell d'Avis Savis i van decidir fer-lo fora del poble. Fer-ho fora del poblet. Tu, la teva vareta màgica, ja te'n pots anar i aquí no cal que hi tornis més. I el van fer fora. Ara el poble ja semblava més tranquil, oi? Doncs no, les coses mai no són el que semblen. Un dia, una matinada, a l'altra banda de la muntanya es va sentir creix, creix, creix. I el terra tremolava. Creix, creix, creix. Un perill s'apropava. Creix, creix, creix. I ja s'estava acordant. Aquest soroll cada vegada era més intens i va despertar a un dels més vellets dels avis savis. I de seguida va aixecar l'alerta. És l'avi Ioio! L'avi Ioio que torna! Sobretot, marxem, fora, tothom fora del poble! L'avi Ioio que torna, l'avi Ioio tornat, fora! I tothom es va despertar i corrents com podien, corrent, se n'anaven cap a l'altra banda de la muntanya, ben lluny del poblat, per no coincidir amb l'avi Ioio.
I en Langa i el seu pare, que ara vivien al bosc, també van sentir els tremolors de terra i en Langa li va preguntar: «Però pare, què passa?» «Sembla que ha tornat l'avi Ioio. Estem en perill, fill. Hem de marxar!» «Oix, però, si jo pogués seure a terra el drac, amb la meva vareta màgica el faria desaparèixer!» Només ho va haver dit, en Langa va agafar l'ukulele, va dir a son pare: anem! I se'n van anar, no cap a l'altra banda de la muntanya que marxava tothom, no, cap allà on era l'avi Ioio. I en aquell moment se sentien be, mu. I és que l'avi Ioio s'estava menjant tot el ramat que hi havia en un tancat. Feien un guirigall aquelles pobres bèsties de tant que bramaven. I en Langa no s'ho va pensar, com si no passés res. Va agafar l'ukulele i va començar a tocar. Avi Ioio, avi Ioio, avi Ioio, avi Ioio, avi Ioio, avi Ioio, io-io-io, avi Ioio, avi Ioio, io-io-io. I diuen que la música amansa les feres. I això és el que va passar. L'avi Ioio va brandar el cap cap aquí, va brandar el cap cap allà, buscant d'on venia aquella música. I quan la va localitzar, s'hi va afegir, ell tan tranquil. Avi Ioio, avi Ioio, avi Ioio, avi Ioio, avi Ioio, avi Ioio, io-io-io, avi Ioio, avi Ioio, io-io-io, avi Ioio, avi Ioio, avi Ioio, avi Ioio, avi Ioio, avi Ioio. Fins que l'avi Ioio va caure rendit a terra. Llavors, en pare d'en Langa es va posar la mà a la butxaca, va treure la seva vareta màgica i... zip, zip! Va fer desaparèixer l'avi Ioio com per art d'encantament. Ostres! Us podeu imaginar com n'estaven d'agraïts tota la gent del poble, en el Langa i el seu pare. Ho van celebrar d'allò més. Ei, que tota aquesta història que us he explicat, si no és mentida, vol dir que és veritat. El que és segur és que s'ha